Molt bona nit, com estan? Jo sóc Jesús Morant i ja saben que el dia 24 de maig són les eleccions. Ha estat entrevistant a tots els representants de les formacions que es presenten a les municipals o locals i avui li toca a Raquel Sánchez, de Compromís. Raquel, com estàs? Estic molt bé i molt agraïda de tornar a aquest estudi de Telehorta i de poder tindre una entrevista en Jesús i poder dirigir-me als veïns i a les veïnes de Silla. Encantada d'estar així. Què és Compromís? Així en 2 o 3 minuts. Compromís és una coalició de partits integrat per el Bloc, Iniciativa i els Verds. Compromís representa 3 valors. L'esquerra moderna i transformadora, que posa per davant de tot el benestar de les persones, representa també el valencianisme polític i l'ecologisme, tots aquells valors relacionats amb el medi ambient. Jo me sent plenament identificada en aquests 3 valors, esquerra moderna, ecologisme i valencianisme polític, i és per això que me presente com a candidata a l'alcaldia per Compromís per Silla. Molt bé, mira, ja que has parlat de medi ambient, per què no ens parles de l'Albufera, del Port de Silla? Hi ha algun projecte en Compromís per al Port de Silla? La veritat és que en Compromís ens agradaria recuperar un projecte de remodelació de tot el port i del seu entorn, que posava en valor un entorn que tenim el privilegi de disfrutar en Silla i que té un valor mediambiental molt gran i sobre el qual també tenim que educar. Ens agradaria recuperar un projecte que estava pressupostat en la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i que era molt ambiciós i alhora molt bonic. No sabem massa bé què ha passat en aquell projecte, sí que sabem que va estar en el pressupost general de l'Estat i que tenia un pressupost del voltant de 8 milions d'euros. Aquest espai, el port i el que és l'entorn de l'Albufera, representaria una manera d'obrir un nou sector per al nostre poble a nivell de turisme sostenible, a nivell d'economia, a nivell de relació de les persones en el seu entorn, a nivell educatiu i a nivell del patrimoni cultural tan gran que es mou al voltant del port, Vela Llatina, Club de Piragüisme. Sí que és cert que recentment hem estat reunits en el Club de Piragüisme i ens han fet saber que estaven molt entusiasmats en aquell projecte i molt il·lusionats i que a hores d'ara no tenen les instal·lacions en condicions i la veritat que els agradaria molt que recuperarem aquell projecte i sobretot els ajudarem en certa manera a condicionar aquestes infraestructures. Nosaltres, en principi, el que ens agradaria és poder convertir el port i el parc natural en un espai per a la seva recuperació, la seva preservació i també per portar als xiquets i a les xiquetes de les escoles per a que el conegueren, perquè quan un no té una relació directa en l'entorn natural és molt difícil que prenga consciència i tinga la sensibilitat per estimar-ho i respectar-ho. A mi me preocupa molt quan un xiquet o una xiqueta tira un paperet a terra, sobretot els dies de vent, perquè aquest paperet tinc sempre en el pensament que va anar a parar a l'Albufera, i això és una cosa que n'hi ha que educar-la, que n'hi ha que educar-la a través d'aquesta relació directa en la natura. I tenim un privilegi molt gran. Molt bé. Jo tinc entès que esteu també preocupats per el tema de l'horta. Som l'horta, estem en l'horta sud. Què passa amb l'horta? Què passa amb els llauradors nostres? Els nostres llauradors s'han fet majors i no n'hi ha un relleu generacional. Això vol dir que la majoria dels fills dels llauradors d'aquest poble tenen una altra ocupació diferent a la que tenien els seus pares. Això ha generat que n'hi ha en l'actualitat prou camps que estan abandonats o que al final els fills tenen que arrendar-los i això fa prou complicat el manteniment de l'horta. Nosaltres com a proposta ens agradaria molt posar en marxa un banc de terres, de tal manera que aquelles persones que han heretat un camp pogueren posar-lo a disposició d'altres persones per a poder-lo cultivar i haver com un intercanvi, un lloguer entre propietaris que no se poden fer càrrec d'aquest camp i persones que sí que estan interessades
en crear-se productes agrícoles per al seu propi autoconsum. De fet, nosaltres ja hem fet el nostre hortet ecològic. En Compromís tenim un hortet en el que el tenim en el que era l'antiga pista de Silla, cap a la Fort, abans d'arribar a Formol i Derivados. De fet, és un hortet que n'hi ha 6 persones ja del poble produint els seus productes, sempre sense utilitzar pesticides, sense nitrats... Amb agricultura ecològica. Agricultura ecològica de proximitat. Si este banc de terres funcionara tan bé com el nostre hortet està funcionant, perquè les persones que n'hi ha allí van fer una xerrada, se ficaren en contacte amb nosaltres i a poc aquest hortet ha anat agarrant vida. Si això se poguera fer en una escala més gran, en més camps, també ens agradaria fer com un mercat de dissabtes de productes locals baix la marca Fet a Silla, de tal manera que qualsevol persona que volguera consumir productes ecològics fets en el camp de Silla poguera anar a aquest punt d'intercanvi de productes o de venda i poder adquirir aquests aliments. Pensem que estem en un entorn privilegiat, que n'hi ha que protegir i preservar, que tant l'horta com la marxal contribueixen al manteniment de l'albufera i del seu ecosistema i que hem de ser molt respectuosos i tenim que començar a canviar el xip en la manera de produir el camp. I això passa per promoure l'agricultura ecològica de proximitat. Mira, estem parlant de l'aigua de l'albufera, estem parlant de l'aigua per a regar el camp, fa falta aigua. Què passa en l'aigua per al consum humà? Algun problema hi ha? L'aigua per al consum humà hauria de ser un dret, és un dret bàsic. L'empresa que s'encarrega de fer això, n'hi ha un xicotet problema, no? L'empresa que n'hi ha en l'actualitat, tenim un problema econòmic i judicial prou greu, que a mi m'ha preocupat moltíssim, a mesura que ha anat aprofundint en la magnitud de tot l'expedient. Tenim un problema que s'arrossega des del 2005 i posteriorment des del 2009 perquè la contractació de les aigües potables en Silla s'ha fet de manera irregular. Per què s'ha fet de manera irregular? Ho explicaré de manera molt senzilla. Quan un ajuntament fa una contracta d'aigües, trau com unes condicions que les empreses tècniques, principalment de valoració, que les empreses se presenten i presenten els seus projectes. N'hi ha una mesa tècnica de contractació integrada per els tècnics municipals de l'Ajuntament que valoren aquests projectes i li assignen una puntuació. Després, aquest contracte ha de passar igualment per el ple. Així en Silla, el que ha passat reiteradament, tant en 2005 com en 2009, és que la mesa de contractació tècnica li va donar una puntuació a una empresa que va ser la guanyadora, però el ple li va donar el seu vot a la que actualment ens està subministrant l'aigua. Això que va provocar que la que, segons la mesa tècnica de contractació, era la millor puntuada, denunciar a l'Ajuntament perquè li va semblar injust. És com qui guanya una carrera, queda el primer, però el premi se l'emporta el segon. Aleshores, aquesta empresa ha pres les mesures legals corresponents i a hores d'ara a l'Ajuntament hi ha 2 sentències que obliguen a l'Ajuntament a tornar a la situació de 2009 i tornar-li a preguntar al ple que torni a votar quina empresa ha de gestionar les aigües potables en Silla. Arribats a aquest punt, jo el que he de dir que el vot de Compromís sempre ha sigut un vot molt coherent i molt responsable i sempre ha tingut en compte els informes tècnics de l'Ajuntament, perquè al final el secretari tècnic de l'Ajuntament, el tècnic de Medi Ambient, serveis jurídics, són els tècnics, són els funcionaris que saben de llei, saben de norma i són els que prenen una decisió tècnica avalada. En el seu moment varen haver polítics que no se varen motivar altres causes per a canviar el seu vot i en el temps s'ha demostrat que aquesta motivació ha estat insuficient. Ara tenim per davant un problema en molt complicada solució i des de Compromís el que intentarem és sempre buscar la solució que menys perjudique el rebut d'aigua dels nostres veïns. I que menys ens costa a nivell de diners, no? Exacte.
També s'ha parlat de municipalització de l'aigua. Nosaltres la municipalització de l'aigua... Això què vol dir? Municipalitzar l'aigua vol dir que l'empresa, que al final l'aigua la gestiona directament l'Ajuntament a través d'una empresa pública. És un tema molt interessant, sobretot les forces d'esquerra considerem que l'aigua és un bé públic i que l'ha de gestionar una empresa pública, perquè tots podríem també beneficiar-se col·lectivament d'aquests beneficis que genera l'aigua i inclús se podria tindre un preu més econòmic. El problema que tenim així és que tenim una sentència que hi ha que executar i després tenim un problema econòmic que costa molts diners posar en marxa aquesta empresa, més la liquidació, aquesta empresa pública, perquè no és només liquidar a l'empresa que gestiona ara, que demana 8 milions d'euros a l'Ajuntament. També seria disposar dels aparells, de les màquines, de les infraestructures, de tots els treballadors que necessites per a dur endavant una empresa pública. Per tant, nosaltres sempre hem parlat d'una solució que siga viable econòmicament i que perjudiqui el mínim al poble. Jo crec que ha quedat prou clara. Dos paraules claus en aquesta crisi que estem vivint, la precarietat laboral i l'atur. La veritat és que l'atur és un tema que ens ha de llevar la son a totes les persones que ens dediquem a la política, que en definitiva és estar al servei de les persones. Solucionar l'atur no és una qüestió fàcil i no se pot abordar només des d'una política, des d'un ajuntament. Se pot contribuir un poc, però al final rebaixar les taxes de desocupació o d'atur depèn també de les polítiques de l'Estat, de les polítiques autonòmiques, inclús de les polítiques de la Unió Europea, perquè vivim en un món globalitzat i això no n'hi ha que oblidar-ho. La veritat és que des de l'Ajuntament, fa poc, el nostre regidor Melero ha fet un seguiment de la taxa d'atur cada 3 mesos. I l'última taxa d'atur en el nostre poble és d'un 25,5%. Que és més o menys com l'estat espanyol. Està un poc al mateix nivell de l'estat. Em preocupa que d'aquest 25%, un 27,5% és atur femení. Aquesta seria la següent pregunta, si vols. Entonces després te la conteste. Exacte, després el compromís amb la igualtat. Exacte, el compromís amb la igualtat. El 25,5% d'atur en un poble és una taxa prou elevada i que n'hi haurà que buscar algunes solucions. Nosaltres el que estem proposant en el nostre programa és crear una borsa rotativa de treball sobretot per als saturats de llarga duració, gent que porta molt de temps en l'atur i que no n'hi ha manera d'incorporar-lo al món laboral, bé perquè no té la formació escaient o bé perquè la crisi passa factura a un sector de la població molt determinat. Llavors seria una bolsa de rotatiu per al manteniment de les infraestructures bàsiques del poble, que anara rodant, que no sempre estiguera la mateixa gent. I en aquesta gent podríem posar en marxa també ja les brigades de jardineria que estan per completar, les brigades d'obres, i jo crec que és una proposta prou interessant de cara a poder anar contribuint. Després, per als joves, també estem molt preocupats perquè n'hi ha una fuga de cervells cap a Europa. Nosaltres inclús tenim a Josep Saragossa, el palaquet, que el tenim a Doha, el tenim molt lluny, està també a Qatar, i és, per exemple, un jove molt preparat. Com ell, tenim també altres joves, economistes. És una situació que ens inquieta i que ens preocupa i que pensem que aquest poble també hauria de posar en valor o crear un programa per a joves emprenedors. Gent que està molt preparada i que no ha trobat així la seva oportunitat. Compromís per la igualtat de gènere. Què passa amb les dones? Què ha passat amb les dones? Per exemple, hi havia una advocada que estava dedicant-se al tema de la dona. Què ha passat ahir? La veritat és que... Tornaríeu a reprendre amb aquest servei? El servei jurídic de la dona, l'advocada que tenia contractada a l'Ajuntament durant més de 2 dècades, ha sigut una de les retallades que s'han fet durant aquesta legislatura. Nosaltres, a través del plenari, hem dit que ens oposàvem a aquest despido o a aquesta baixa d'aquest servei, perquè considerem fonamental que hi hagi una advocada que assessore a les dones sobre les diferents problemàtiques que puguen tindre.
Dins del nostre compromís per la igualtat està recuperar el servei jurídic de la dona, que consistiria precisament en això. I anem més enllà, també proposem un servei integral d'atenció a la dona, perquè al final tots els serveis són necessaris i totes les vessants són necessàries per a poder abordar la problemàtica que poden tindre les dones des del punt de vista de la salut, laboral, social. Seria com un servei que ens agradaria que se li donara una prioritat, inclús que depenguera de l'alcaldia. Una altra cosa, el tema de la participació. Què voleu dir amb recuperar l'espai públic? Explica un poc als ciutadans què és el que vol dir això. Recuperar, des de Compromís estem incidint molt en la participació de les persones dins de les decisions que puguem prendre. De fet, hem estat fent tertúlies amb molts veïns per a recollir les seues inquietuds, les seues necessitats, i hem vist com n'hi ha un sector de gent que li agradaria recuperar el carrer, recuperar la presència de les persones per organitzar activitats i participar de manera activa en la vida d'aquest poble. Organitzant, per exemple, el Dia de l'Arbre, organitzar sopars a la fresca en el parc. Ens han fet arribar propostes de veritat molt interessants, que a més, això seria un poc la part lúdica d'aquesta proposta. Però a banda de recuperar l'espai públic per a les persones, això també té molt a veure en la mobilitat urbana. Les ciutats cada vegada més s'han anat orientant a la presència contínua dels cotxes i no han afavorit els desplaçaments a peu o en bicicleta. Recuperar l'espai públic i el carrer per a les persones significaria també prioritzar el trànsit a peu i en bicicleta dins de la ciutat i fer els carrers molt més agradables. Aleshores seria també alguns carrers convertir-los en peatonalitzat. De fet, sí, jo penso que aquesta proposta no només és positiva per als menuts, per a la gent gran, sinó que també és molt positiva per al comerç local. El comerç local necessita places d'estacionament, però també necessita zones que se puga transitar a peu, per a parar, mirar l'aparador, conèixer aquest producte. De fet, tenim una experiència semipeatonal en el carrer València, que és un carrer molt agradable per a passejar, en la que podem veure com molts comerços del poble que funcionen molt bé han anat situant-se en aquest carrer. Això precisament és perquè la gent, quan va per el carrer València, transita a gust i fa que vagis en certa tranquil·litat, que igual en altres carrers on hi ha una major presència de cotxes, com per exemple la plaça, que la plaça està a tope de cotxes, te provoca un poc que no t'oxigenes i que vulguis passar a pressa i moure cap a altre lloc. Per a mi me dona un poc de fàstic, però en fi, el vostre compromís amb el xicotet comerç. El nostre compromís amb el xicotet comerç ve en la línia del que t'estava dient. En l'Ajuntament hi ha un estudi, el PATECO, que és un pla que se va fer fa per almenys ja 3 legislatures, entre tots els sectors relacionats en el comerç, i també a través de tècnics i estudiosos de la matèria. Aquest estudi és ben interessant perquè delimitava quines zones del poble podrien ser interessants per a crear els nuclis comercials. Nuclis comercials, espais on principalment, com el carrer València, s'haurien de situar els negocis. I de quina manera hauríem de planificar aquests carrers per a el que estàvem parlant, guanyar aquest espai per a les persones, per a poder transitar a peu i realment dinamitzar aquest comerç. Recuperar aquest estudi i començar a ficar-lo en marxa quan l'Ajuntament tingui una disponibilitat pressupostària, jo crec que seria molt positiu per als comerços locals i també per al poble. Per altra banda, jo crec que per al comerç local també tenim un parell de propostes, que una, per cert, és una proposta veïnal molt interessant, que és fer una ruta dels comerços, perquè n'hi ha molta gent que no coneix quins productes pots trobar en les botigues. Entonces, en aquesta ruta del comerç local, que se basaria també en activitats on els xiquets o els adults podrem anar a una botiga a fer una activitat
i de pas conèixer a la persona que està darrere del Interactuar mostrador, amb el interactuar xicotet, i al clar, mateix temps veure què te poden oferir allí. Després també hem estat discorrint una proposta que és molt boniqueta, jo crec que podria funcionar molt bé, que es diu la cistella a casa. Ja s'inclouria la revitalització del mercat municipal i també dels comerços d'alimentació del poble. Sabem que per horaris molta gent jove no podem anar al xicotet comerç de l'alimentació, a les carnisseries, que tenen uns obradors espectaculars perquè estan fent uns productes de moltíssima qualitat. Les meves ties d'Algemesí venen a per les llonganisses de llavoretes de Serrador, per exemple. Els encanten. N'hi ha molta gent que no coneixen aquest tipus de productes. Els cocotets, tenim uns productes molt bons, artesans i fets en obradors i en els forns tradicionals. I és molt important que aquests productes no se perden. Doncs bé, ahí tenim una idea, la cistella a casa. Com la gent venint de treballar o no podem anar al mercat o moltes botigues no obrin, molts comerços d'alimentació no obrin per la vesprada, hem pensat que podrien crear, amb la col·laboració d'AESI i estudiant-ho prèviament, l'ADES és l'Agència de Desenvolupament Local de l'Ajuntament, i AESI és l'Associació d'Empresaris Locals. Podríem crear una plataforma per a poder comprar a distància i després per la vesprada una missatgeria ecològica en bicicleta o a peuet portar a les persones aquests productes, aquesta cistella de productes que necessitem tindre en la nevera tota la setmana, però que per problemes d'horari no podem anar al mercat municipal o als comerços d'alimentació del poble. Jo crec que aquesta iniciativa n'hi hauria que estudiar-la bé, mirar la seva viabilitat econòmica, perquè jo com a veïna d'aquest poble jo estaria disposada a pagar-li al missatger €1,50 o €2 per a que me portara tota aquesta varietat de productes frescos i de qualitat i artesans a casa o al bàsquet on estic en el meu fill en l'extraescolar, per exemple, o al parc. Estupendo. El vostre compromís amb l'educació, i si m'ho corrixen dues paraules, la Casa de la Cultura i el multifuncional. Agarra-lo conforme vulguis. Casa de Cultura, però és compromís per l'educació? En principi, jo com a ciutadà, jo veig la Casa de la Cultura, però veig que n'hi ha altres, la biblioteca està en un lloc... Sí, està tot un poc segregat, no?, en aquest poble. Exactament. Casa de Cultura n'hi ha un edifici, en el carrer Castell. Què passa ahí? Se va integrar tot o...? El que seria ideal és disposar de tots els serveis culturals en un mateix espai, no?, en la nau jove. No sé si l'espai dona de sí per a fer tots els serveis ahí, però el que sí que n'hi hauria és que concentrar el màxim de serveis culturals i d'activitats en un únic espai. La nostra proposta cultural és tindre Casa de la Cultura, és obrir la Casa de la Cultura i oferir activitats tipus tertúlies, literàries, exposicions, presentacions de llibre, recital de poesia, tota una sèrie d'activitats que sí que requereixen d'aquest espai físic i que al mateix temps podria ser també el punt de trobada entre la regidoria de Cultura o Ajuntament i les associacions culturals que formen també el projecte cultural de Silla. A més d'això, sobre el tema de la biblioteca, jo crec que seria interessant poder unificar i tindre una sola biblioteca en una aula d'estudi en un horari ampliat, més que tot perquè la veritat és que altres pobles, com puga ser Picassent, que té els mateixos, uns pocs més habitants que Silla, tenen una única dependència municipal i una única biblioteca. Per què? Perquè així necessites també contractar a menys gent per a poder mantenir aquests horaris que ha de tindre una biblioteca i aquests serveis que ha d'oferir una biblioteca. Sí que ens agradaria molt, també a nivell cultural, crear una escola d'arts, sobretot de la nostra dansa d'Esporroig, perquè és cert que el dia del Crist moltes iaies i moltes mares i moltes famílies li posen al xiquet el tratxet de la dansa d'Esporroig. Jo crec que és interessant que tornem a reobrir l'Escola de Dansa d'Esporroig per a infants i per a joves, una escola de dansa contemporània i també a obrir l'Escola Municipal de Teatre a gent més joveneta, perquè en l'actualitat va des 12 anys a l'etapa adulta, però pensem que el teatre n'hi ha que introduir-lo molt abans.
com en altres pobles, des de que són xicotets. El multifuncional? Ui, el multifuncional. No fa falta que t'estengues molt, no entres tant en això. Però més o menys unes idees, unes pinzellades. Unes pinzellades, val. Sí, ja està. El multifuncional és un edifici que fa falta per a este poble, perquè en l'actualitat no disposem d'un local que pugui acollir a més de 200 persones. El Teatre de la Plaça acull a 200 persones i a més acollir-les en unes condicions de seguretat i en unes condicions òptimes per a poder gaudir d'allò que se puga oferir allí. El multifuncional crec que podria donar una solució als actes que les associacions culturals, com les falles, els jubilats, estan oferint a este poble i caldria acabar-lo en la mesura de les possibilitats econòmiques. És cert que això és un projecte que està pendent, la Generalitat ens deu els diners per a poder-lo finalitzar i per això està parat. I el que ens agradaria és reclamar aquesta inversió, que és del poble de Silla, per a poder acabar un edifici que és necessari. Els centres cívics inacabats, el que està inacabat. Més o menys, així a vista d'àguila, coses que estan inacabades, com són els centres cívics. Hi ha altres coses que te vinguin al cap. Coses inacabades, en este poble jo comptabilitzo els 3 centres cívics o casals, l'edifici multifuncional, sobre el que ja hem parlat, i el pla d'evacuació de pluvials. Què és això? Ho vols explicar un poc? Què és això que està a l'eixida del poble, anant per la pista de Silla, avinguda d'Alacant, no? Exacte. El pla d'evacuació de pluvials són aquelles obres que feren per la Rambla, que feren per l'avinguda d'Alacant, les rotondes, aquestes bases de contenció que n'hi ha a l'avinguda d'Alacant, quan te'n vas en direcció a l'autovia per anar a València. Tot això és un projecte que, si se finalitzara algun dia, seria molt, molt, molt positiu per a Silla, perquè evitaria que este poble s'inunde quan plou. Aquest projecte està parat a hores d'ara, falta fer com una gran bassa en la plaça d'Espanya, que per això està com inacabada i molt lletjota, perquè no han entrat els diners que la Generalitat ens deu, novament, com en el multifuncional, per a poder acabar aquest projecte. El que a mi m'agradaria és que aquest projecte d'evacuació de pluvials se poguera acabar, perquè realment sí que seria una solució a les inundacions. Cada 4 anys sempre tenim alguna inundació i sempre tenim algun problema. Els centres cívics i socials, els 3 centres cívics i socials estan sense acabar. En el seu dia nosaltres ja vam dir que no se tenien que haver construït. Ara el que proposem és que se faci un referèndum per a poder decidir què fem en aquests centres cívics i socials. Més que tot perquè per dins encara no estan finalitzats i a nivell de l'entorn tampoc. Seria molt interessant saber què poder fer en aquests espais, perquè en funció de la seva utilitat n'hi ha que acondicionar-los per dins d'una manera o d'una altra. I ens agradaria que fora la gent de Silla, a través de la participació que nosaltres estem proposant, la participació dels veïns i veïnes en la presa de decisions, poguérem anar definint, a través d'un referèndum virtual i un referèndum presencial, quina utilitat li donem a aquests 3 edificis que estan en el Parc de l'Alteró, en el Parc Municipal i a l'Avinguda d'Alacant. N'hi ha una altra cosa, la llengua. Per a vosaltres és molt important la llengua. Jo he entrat en la pàgina web i he vist algo que té a veure amb rescatar les paraules de l'oblit. Explica què vol dir això. Paraules que són paraules que s'han utilitzat tota la vida i que estan perdent-se. Exacte, sí. Això com aneu a fer-ho? Fa poc, ja ho estem fent. De fet, és un grup per a la gent gran que potser no coneix molt bé, que és Facebook. N'hi ha un grup en Facebook que és un espai en internet on la gent se va apuntant, per dir-ho d'alguna manera. És com eixir al carrer i trobar-te molta gent al mateix temps. I en aquest grup, que es diu Rescatem Paraules de l'Oblit, el que s'està intentant fer és totes les paraules que escoltàvem als nostres iaios i que ara han entrat en desús, anar penjant-les allí
per saber com se diuen en els altres pobles i si se coneixen també expressions populars i intentar que no desapareguen. El tema és que recentment hem presentat un llibre que es diu Paraules en xarxa, que l'ha fet un jove filòleg d'ací de la Ribera i va estar molt interessant perquè hem pogut veure publicat tota la suma d'aportacions de moltíssimes persones preocupades per la nostra llengua en un llibre editat, i el presentarem a la seu de Compromís i va tindre, la veritat, molt bona acollida. Nosaltres, a banda d'esta publicació, ens agradaria situar novament la Setmana de les Lletres Valencianes, que celebrem a Silla des de fa moltíssim de temps, com un referent literari de tot el País Valencià. I també tornar-li a donar una dimensió gran al porrot de les lletres valencianes. Això com a tema relacionat amb la llengua. Nosaltres som especialment sensibles en la llengua perquè considerem que és un patrimoni molt nostre, que tenim que preservar i que tenim que parlar principalment, com ho estem fent avui, parlar en valencià. Molt bé, exacte. I a mi m'encanta. Mira, una cosa, el compromís vostre amb l'urbanisme. Què creus tu que a nivell urbanisme se té que fer en el poble? Ai, l'urbanisme. L'urbanisme, la veritat és que... Tenim uns quants minuts, ja... Tenim poc de temps. Sí, el que tu destaques més important. Quan tenim poc de temps vaig a dir una cosa, que en aquest temps que han entrat molts diners a este poble s'han desaprofitat prou, perquè bé, tots sabem que s'ha pervertit molt l'urbanisme, abans per tota l'especulació que ha hagut. Ara, jo com a prioritat, la veritat és que m'agradaria millorar tot l'enjardinament del poble perquè pense que posar verd a Silla, posar bonic a Silla, és també una motivació molt gran per a les persones que l'habitem i pense que sí que n'hi ha un malestar en la imatge que té el poble o que projecta el poble, sobretot en els accessos principals, l'avinguda d'Alacant, l'avinguda de Picassent, que és la que està a Molí de Magalló, i després el camí del cementeri per aquest accés. Jo crec que hem de donar-li verdor, plantar arbres, millorar l'enjardinament dels parcs municipals i m'encantaria fer algun projecte semblant al de Picanya, que quan neix un xiquet se planta un arbre. Estaria molt bé, perquè en aquests moments fins i tot les macetes, els cossiols del parc de l'estació estan sense ninguna planta, i a mi me fa prou de pesar que no n'hi hagi plantes en les macetes. Jo és que tinc el terrat ple de plantes i m'encanta. Hi ha una altra paraula un poc més grossa i més difícil d'abordar, però intenta sintetitzar. El tema dels pressupostos de l'Ajuntament de Silla. El tema del pressupost de l'Ajuntament de Silla, vaig a ser molt clara i molt ràpida. L'Ajuntament de Silla té quasi 9 milions d'euros en crèdits bancaris fins al 2030. La meitat, quasi 5 milions d'euros en crèdits bancaris els acabarem de pagar el poble de Silla entre 2027 i 2030. Per tant, podem tindre moltes... 2027 i 2030, estem empenyats fins a... Sí, estem empenyats perquè he rebut recentment tot el que és tot el material, el catàleg de béns mobles i immobles de l'Ajuntament de Silla. A mi m'ha preocupat molt això, perquè encara que tinguem molt bones idees i moltes propostes, n'hi ha que també saber administrar aquests crèdits. Segons m'han dit, això se va anar pagant a poc. El que està clar és que anem a tindre un poquet de desahogo, perquè, com ja sabeu, Montoro ens ha estat retenint el 50% de les transferències de l'Estat. Això són uns 180.000 euros al mes. A partir de 2016, l'Ajuntament de Silla va disposar de 180.000 euros al mes per poder invertir en aquest poble. Semblen molts diners, però després no són tants, sobretot en tots els projectes que hem anat dient. Per tant, n'hi haurà que prioritzar i decidir, i jo faig una crida al veïnat perquè serà molt important que participen per a poder decidir per on comencem tot això, perquè a mi m'agradaria, com a tot el món, tindre una vareta màgica i fer-ho tot alhora. És el futur del poble. Clar, però hem de decidir entre tots el futur de Silla i aquest tren no el podem deixar passar. I hem de tindre molt en compte en quin estat financer se troba l'Ajuntament,
Jo pense que són molts diners de deute públic el que tenim contret en els bancs i la veritat que me preocupa. També tenim l'esperança de que les aportacions de l'Estat ja per fi en 2016 se'ns van a ingressar íntegrament i això ens donarà prou de desahogo. Però tindrem també que tindre moltes peus en terra i invertir molt bé el tema dels diners, les transferències de l'Estat, que són el volum més gran que tenim en el pressupost de l'Ajuntament. Nosaltres com a proposta tenim una molt interessant, que és el benestar de les persones moltes voltes fa que com s'ha deteriorat tant l'economia de la gent, que la gent a lo millor li coste o li siga molt complicat pagar l'impost, l'IBI, quan arriba a finals de juliol i ens acaba un poc ofegant i amargant un poc l'estiu. Nosaltres el que proposem és la tarifa plana per a pagar l'IBI i altres impostos. Això significa pagar l'IBI en 12 mensualitats. Jo crec que així l'Ajuntament recaptaria de manera progressiva i els veïns... No baixar l'IBI, sinó repartir-lo al llarg de l'any. Exacte, repartir-lo al llarg de l'any. Baixar els impostos pot ser una proposta de cara a eleccions molt interessant i molt atractiva, però va en contra dels nostres interessos, perquè l'estat de benestar se construeix en els diners de tots. El que hem de ser és espavilats i tindre la capacitat de controlar a les persones que governen per a que se gestionen bé. Per això jo faig una crida a la participació del veïnat. I també proposem instruments de transparència per a que l'Ajuntament, d'això va en tots els governs de Compromís, n'hi haurà unes eines de transparència, per a que en tot moment totes aquestes dades que jo ara he comunicat verbalment estiguen a disposició de totes les persones que tinguin interès de saber-les i puguen també participar en les decisions de l'Ajuntament, que al final ens afecten a tots. Doncs tenen la pàgina web de l'Ajuntament. Exacte. A través de la pàgina web de l'Ajuntament serien els mecanismes públics a través d'internet, però també se poden fer les fórmules de les audiències veïnals. Això que estem fent avui no fer-ho només abans d'eleccions, sinó fer el debat de l'estat de Silla, com si fos el que se fa a Madrid en el govern. En la televisió, vols dir? Exacte. Per a donar compte als nostres veïns i veïnes, quan tu ja porta la meitat de la legislatura i ja té clar com està la situació, poder donar compte de manera periòdica sobre aquestes decisions que estem prenent els polítics o la corporació municipal o l'equip de govern o tots de manera conjunta per poder donar compte a tots els veïns i veïnes i que no tinguin que esperar a eleccions per a saber en quina situació es troba l'Ajuntament. Jo crec que és, al final, el més legal i el que s'hauria de fer de caixó, i així evitarien que la corrupció que han marcat aquests 4 anys i que la nostra Mònica Oltra ha denunciat amb tanta valentia en les Corts Valencianes se tornarà a repetir. Transparència, molta comunicació i participació veïnal com a fórmula que proposa Compromís per evitar que torni a sorgir la corrupció. Una corrupció que nosaltres hem estat molt contundents i hem denunciat de manera molt forta des de les Corts Valencianes. El vostre compromís amb Teleorta, amb la televisió local després del 24? Crec que ara vos estava llançant també una idea de fer més debats, de fer més programes. Jo crec que Teleorta ha estat un espai molt interessant, jo el recordo amb molta estima, perquè quan vaig començar a estudiar periodisme, no ho he dit, jo és que vaig estudiar periodisme, soc periodista. Quan vaig començar a estudiar periodisme, esta va ser la meva primera experiència laboral, la meva primera experiència en un mitjà, a través també d'una associació. En el seu moment estava José Alcañiz, però també estava Ángel Talavera, tu també estaves, i jo crec que una televisió local és important, però és important per a també informar als veïns, però també s'ha d'obrir a la gent més jove, que avui en dia tenim uns joves que són experts en l'audiovisual, perquè el tenen en els mòbils, saben editar, i jo la televisió, en comptes de fer aquella escola de radiotelevisió a la que veníem, ho convertiria més bé en un laboratori audiovisual per a que les joves i els joves de Silla pogueren també anar establint aquest medi de comunicació a través dels seus propis treballs i les seues produccions audiovisuals. Fa falta diners.
Sí, clar, això falta diners, evidentment. Molt bé. Mira, tens un minut per a dirigir-te a la càmera que tens enfront i dir-los a tots els veïns de Silla que te voten o que pensen en tu el dia 24. Pues el pròxim 24 de maig, els sillers i les silleres tenim l'oportunitat de decidir entre uns partits o uns altres. Jo soc Raquel Sánchez, candidata a l'alcaldia de Compromís per Silla. Me propose com a alcaldessa de Silla per a millorar la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes de Silla, per a tractar d'aportar benestar a tot el poble, per millorar el nostre poble a molts nivells i fer-ho sempre amb molt de treball, amb transparència, claredat, comunicació, comptant sempre amb totes les veus i, sobretot, dedicar-me plenament a aquesta missió, a aquest repte, amb un equip de persones que jo crec que són molt entusiastes, com jo, en els peus molt en terra, al mateix temps, un equip de persones molt divers que venen en la meva llista i m'acompanyen i que pense que són fonamentals per al canvi a partir del 24 de maig i per a millorar este poble. Molt bé, doncs moltes gràcies, Raquel. Jo he estat molt a gust parlant amb tu, hem pogut estar parlant molt de temps, però ha marcat un temps per a tots per igual. Es agraeix la seva paciència i espero que el pròxim dia 24 vagin a votar perquè tots els representants del poble han passat per ací i ja saben més o menys el programa i com pensa cadascú i espero que ho tinguin clar el dia 24. Moltes gràcies i ens veurem. Adeu.